quan sigui gran. Al setembre de l'any 2015, les Nacions Unides van aprovar l'Agenda 2030, un full de ruta global que inclou 17 objectius de desenvolupament sostenible per protegir el planeta i fer un món més just, pròsper i lliure. Per contribuir a fer-los possibles, el Govern de Catalunya ha elaborat el Pla Nacional per l'Agenda 2030. Més de 900 compromisos que pretenen posar el seu gra de sorra perquè les generacions del futur visquin en un món millor. 012, la millor resposta.